La Rapitenca perd i cau en posició de descens. La primera volta a Primera Catalana està sent molt negativa pel conjunt mariner, ja que acumulen 6 partits sense guanyar. L'últim va acabar amb una derrota per 4-2 al camp del Viladecans. La primera meitat va ser frenètica, ja que els 6 gols es van marcar durant els primers 45 minuts. Els locals van inaugurar el marcador i ho van fer amb 3 gols en 28 minuts. La Rapitenca no va baixar els braços i en 2 minuts va marcar 2 gols. Tot feia preveure que marxarien al descans amb el 3-2, però el Viladecans va sentenciar segons abans de la mitja part. A partir de la mitja hora, jo crec que també propiciat pels canvis, jo crec que hem sabut igualar en joc. Hem tingut, hem fet 2 gols, ens hem ficat al partit, però un altre cop una jugada de pilota aturada on ens han guanyat un altre duel, ens han rematat de cap i ens han fet el quart. I crec que a l'últim minut o l'últim segon de la primera part. Hem rectificat a la mitja part, hem sortit i hem donat molt la cara. La derrota fa perdre 2 posicions a la Rapitenca i ara és 14 amb 10 punts, ocupant plaça de descens. Amb els mateixos punts està el Sant Ildefons i tanquen la taula el Balaguer, el Gavà i Cambrils Unió. És líder el Viladecans, empatat a 2 punts amb el Mollerussa.